I seguim endavant amb aquesta segona hora del Viu l'Estiu d'avui. De fet, Gemma, serà el darrer dia que ens escoltin de 12 a 1. Així perquè demà és. Només serà d'11 a 12, però que ningú cregui que demà no hi serem, perquè sí que hi serem, eh? Sinó que tenim un programa especial dels Exacte. Millors moments d'aquest mm-hmm. estiu. Però nosaltres seguim en directe a la sintonia de Premià Mèdia 95.2 FM, i és que avui volem rebre, tenim de fet ja acompanyant-nos amb nosaltres el Joan Quesada, director de l'Escola d'Adults de Premià de Mar. Com estàs, Joan? Molt bé, hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos avui en el nostre programa, perquè sabeu que tenim moltíssima feina aquests dies, perquè esteu en plena fase de matriculació d'alumnes. Exacte. Exactament. Ara estem matriculant els alumnes que van fer la preinscripció al juny, i dilluns comencem la matrícula amb les places que ens quedin vacants. Molt bé. Escolta'm, per començar pel principi una mica, què és el que feu a l'Escola d'Adults de Premià de Mar? Què fem? Bueno, fem moltes coses, moltes coses. Què no feu, no? Gairebé seria... Sí. Mira, tenim com tres... Som com tres escoles en una, no? En el fons, no? Tenim una escola dirigida a la gent que vol reenganxar-se a l'ensenyament sí. reglat, no? I ho pot fer, doncs, si no té l'ESO, doncs pot venir a treure's l'ESO, no? I continuar, oferim continuïtat, no? I si ja té l'ESO, doncs, i no té, en canvi, el batxillerat, doncs pot preparar les proves d'accés o a un cicle formatiu de grau superior o a la universitat. Aquesta és una faceta, no? D'acord. Tenim una altra, on ve o gent que vol aprendre senzillament per millorar... Bueno, les seves capacitacions, no? I vol aprendre anglès o competic, no? Sí. Competic vol dir informàtica, sí. no? O gent que necessita algun títol d'informàtica o d'anglès, no? Ara està molt sol·licitat l'ACTIC, no? O Competic. 1, 2, 3, depèn de... No? Per oposicions, per exemple, etc. I venen i se'l treuen, no? Alguns... I, vale, en diem ensenyaments transprofessionals. Alguns venen per gust, altres per necessitat, diguem-ne, no? I la tercera escola, o subescola aquí dins, no? Està més dirigida a l'alumnat nouvingut, no? I els oferim dues coses. Els que venen alfabetitzats, els oferim català i castellà, sempre amb titulacions oficials, perquè som un centre públic de la Generalitat de Catalunya, el Departament d'Ensenyament, sí. no? I també els oferim la primària, que vol dir alfabetització, amb continuïtat a l'ESO. Si progressen i superen els quatre cursos que són, val? Doncs també poden continuar amb nosaltres fins a treure's l'ESO. De fet, Joan, ens deies que el vostre objectiu és que hi hagi una continuïtat, no? D'aquests alumnes. Exacte. I que a poc a poc vagin passant cursos, vagin passant etapes. Exacte. I vagin passant nivells, no? Exacte. Sobretot volem donar continuïtat a la nostra primària, no? I a la nostra secundària. Fins aquí... I ho aconseguiu, al final? Sí. Sí, tenim gent... Normalment és gent, són gent jove, amb empenta, no? Que arriben amb mancances formatives del seu país, però són joves, desperts, i aprenen, són esponges. I comencen, sí, en un instrumental, en diem nosaltres, no? Fins ara eren tres cursos, ara són quatre, val? Doncs ara aquest tipus d'alumne començaria amb un instrumental 3, estaria 2 anys... fent com els últims anys de la primària, i passaria a, i es trauria, s'acaben traient l'ESO. Sí. Són molts, però sí, tenim casos, i tampoc són excepcionals. Tenim, bueno, alguns. I quants alumnes teniu ara a l'escola? Bueno, doncs tenim molts, molts de debò. Molts, per 7 professors que sou. Som 7 professors en una escola molt petita, en tot, en dimensions i tal. I tenim entre 350 i 400, és la nostra xifra. En aquest any, doncs, igual som 370, 80, 380, cap aquí. Però clar... o sigui, tenim tants com l'Institut de Premià de Mar, que és un monstre. Clar, justament et van volia... Així és l'edifici de Santa Tecla, en el carrer Torres i Bages, que és prou petit. Sí. Volia preguntar, perquè ahir justament vam estar amb el director de l'Institut, no? el Salva Redon, sí. I ens explicava content, no? Que tenien la prova o la selectivitat, tenien un 100% d'aprovats. En el vostre cas, amb quin percentatge us moveu de la gent que fa aquestes proves d'accessos per accedir a graus, cicles? Molt alt, molt alt. I no perquè ho digui jo, perquè no estic
jo tant el cas, no? Com a anècdota, l'any vinent van venir dues persones que no recordo d'on venien, però van venir amb nosaltres i em va dir és que sou el número 1 en percentatge d'aprovats. Carai, que bé! Bueno, clar, jo no n'era conscient, eh? No n'era conscient. Però sí, tenim cap al 80% d'aprovats a les proves d'accés a grau superior, que són les que tenim més trajectòria. No? Jo porto 15 anys a l'escola, sempre hem preparat les proves d'accés a grau superior. En portem dos i aquest curs serà el tercer, preparant també la prova d'accés a la universitat. No? Clar, el primer any va ser de prova, poc alumnat, l'any passat ja teníem més gent i els resultats van ser més bons, i aquest any ja veurem, no? Però a prova d'accés a grau superior, no? Sí que tenim un percentatge molt alt, sí. Escolta'm, et volia preguntar, perquè clar, és cert que, ja ho diu el nom, és una escola d'adults, i si això suposo que també li posa afegits, no? Per exemple, doncs, que potser ho han d'alternar amb una feina, amb la criança, amb la cura de persones grans, segurament també a la casa. Això també és un afegit i també suposo que us trobeu situacions aquestes, no? Que hi ha gent que fa un esforç molt gran per poder venir a estudiar. Sí, moltíssimes. Home, hem de ser tolerants, El que estem, ja portem 2 anys i cada vegada està més afiançat, ens va forçar la Covid, no? La pandèmia, a implantar doncs, tecnologies digitals, no? Llavors vam començar amb la plataforma Moodle. La plataforma Moodle és també la que fa servir la universitat pels seus campus virtuals. És un campus virtual. Exacte, no? I vam començar a desenvolupar cursos i materials, i tot i que la nostra escola és presencial, doncs hem anat creant i construint cursos que són un suport, sobretot per a aquesta gent que igual es veu obligada a faltar alguns dies o té, no? Bueno, hem fet una aposta per facilitar la vida, no? A la gent que treballa i que té ocupacions, que són molts, eh? I també, a més de tot això, la feina de l'escola també fa una mica de funció d'inserció social, al cap i a la fi, amb els nouvinguts. Sí, exacte. Bueno, a veure, un dels objectius, no només del nostre centre, sinó està explicitat a la Llei d'Educació de Catalunya, té dos objectius. El primer és proporcionar instrucció, no? Formació, competències, coneixements, etcètera, no? I el segon és garantir la cohesió social. Llavors nosaltres tenim, jo crec que dins de Premià tenim un paper important en aquest segon aspecte del sistema educatiu, no? Perquè posem cultures en contacte, perquè tenim 1.000 nacionalitats, no? Integrem a l'immigrant jove, per exemple, doncs l'acompanyem, no? Des de, com dèiem abans, no? Des de el que seria la primària fins allà on arriben, i arriben a fer graus superiors, per exemple, de formació professional i tal, amb el pas dels anys, etcètera, no? D'altres, doncs, els alfabetitzem, no? I també els posem en contacte amb la nostra cultura, no? La Covid ens ha limitat una mica amb això, perquè ens ha separat, ens ha obligat, no?, a fer grups estancs, no?, aïllats i tal. Però no, nosaltres fem les excursions tots junts, no? Anem al teatre, sempre ho hem fet, tal, i celebrem les festes junts, intentem ser també un punt de contacte intercultural, no?, i de coneixement mutu. De fet, en això que ens explicaves, no?, que la Covid, ha aparegut la paraula Covid unes quantes vegades, perquè lògicament doncs, al final l'actualitat passa per aquí, al final la reflexió és que tots n'hem après alguna cosa d'aquesta Covid, no? Ens parlaves de l'arribada també de tot aquest entorn digital que esteu fent servir i que vau començar a fer en aquell moment. A hores d'ara, per què us ha servit tot aquell entorn digital i què heu mantingut a dia d'avui de coses que potser vau haver de posar en marxa corrents durant la Covid i que a dia d'avui encara es mantenen i que us funcionen? Bueno, a veure, ens facilita la comunicació amb el nostre públic, no? Vam potenciar molt la web, però una web de dues vies. És a dir, no només un lloc on tu pots consultar els horaris, que també, no? Però també estem intentant, el que passa que això no depèn només de nosaltres, però oferir com serveis electrònics d'administració del centre, no? Llavors, les llistes d'espera que sempre en tenim
doncs la gestionem, no?, a través del web. Llavors, allà la gent s'hi apunta, pot consultar en quin lloc està, pot saber, no?, pot fer-se una idea, si trigarem molt a avisar-lo o no, etc. Pot fer-nos consultes, no?, a través del web, etc. Tota aquesta part de l'administració, val? Clar, tenim les nostres limitacions, perquè si l'administració, és a dir, el Departament d'Ensenyament, no fa els tràmits telemàtics, doncs nosaltres clar, els hem de fer presencials. No? Però bueno, anem tendint tots plegats cap aquí, i això ho va provocar, ho va posar en marxa la pandèmia. No? I l'altre, doncs, és tots els recursos digitals. No? Moodle, que és una plataforma, no?, d'ensenyament a distància. Bueno, intentem i anem creixent cap aquí, no? Joan, quan tingueu tots els alumnes i hagin començat els cursos, quants alumnes en total teniu amb totes les variants de formació? Quants alumnes és el cupo ple de l'escola d'adults? Hauria de fer la suma, però si tinguéssim tots els grups plens al màxim, doncs jo crec que estaríem cap als 450, una cosa així. I s'arriben a omplir tots els grups, o hi ha alguns que sempre van quedant places durant el curs? A veure, lamentablement, perquè d'això no estem orgullosos, hi ha molta mobilitat d'alumnat. I jo a l'inici m'estranyava, no? Però què fem, no? Què ens passa? Després veus que és la tònica a tots els centres d'adults, no? L'abandonament. Llavors hi ha molta mobilitat, llavors tenim moltes baixes, però també tenim moltes altes durant el curs. D'acord. Per cobrir aquestes baixes. Clar, hi ha grups que ho permeten més i menys. Llavors hi ha cursos que a partir de cert moment ja no pots incorporar alumnat nou. Perquè és impossible. Ens comentaves també abans fora de micro que tu ets professor d'universitat també, quina diferència entre com adaptes les classes que fas a una universitat i com l'adaptes a una escola d'adults en què ja parteixes d'un nivell que els alumnes venen en nivells diferents? Sí, bueno, a veure, la diversitat de nivells a dins de l'aula és una constant. És un repte, això, també, en certa manera. Sí, sempre ho ha estat. A la universitat també hi ha diversitat de nivells, no? Potser hi ha més homogeneïtat, perquè, clar, tots han passat per uns filtres, no? La selectivitat és l'últim. I és diferent, però també hi ha diversitat de nivells, no? Llavors, home, els grups de la universitat són enormes. És molt difícil personalitzar l'ensenyament. De fet, tu vas allà, fas la teva classe, estic intentant, no? Intentant transformar una mica la metodologia, intentar igual, no? Proposar algun projecte a la universitat, no? Als meus grups d'alumnes, com a complement a la formació més tradicional, més acadèmica, no? Clar, aquí és un altre món. Som, bueno, el nombre màxim d'alumnes són 25 en alguns grups, no? Normalment no arribem a 25, però bueno, encara que arribéssim, no són 90. Val? Llavors, tenim tasques de reforç, utilitzem el Moodle, no? Diferenciem també el nivell d'exigència segons com sigui. I ara estem començant a treballar per projectes. Ja portem 2 anys, no? I això també ens permet individualitzar molt més. És un altre... És el que en diuen flipped classroom, no? És l'alumne qui investiga, qui busca amb un objectiu, no? Tu el guies, llavors l'ensenyament és molt més personalitzat, veus les mancances de la persona, no? I llavors pots dir-li, no, mira, fes-ho així, no? I el pots tutoritzar més de prop. Hi ha més proximitat. Hi ha molta més proximitat, sí. I a més de tot això, ara ja comenceu el curs, comenceu normal, en certa manera, perquè comencem sense mascaretes, ja marca molt la diferència. Quin dia és el primer dia d'escola? El 19. Començarem, però,
entrevistant els alumnes un a un. Uh-huh. I per fer el seu itinerari, perquè l'atenció personalitzada que dèiem abans és molt important en adults, no? Intentarem d'aquesta manera veure, no, quines necessitats tenen com a persones, cada un, cadascun d'ells, no, com a individu, i a veure si podem fer alguna cosa perquè ens arribin més dels que ens arriben normalment fins al mes de juny. No? De fet, Joan, ets una ment molt inquieta, perquè sempre estàs pensant idees i sempre estàs pensant cosetes per fer i per millorar. Ens parlaves també d'aquestes entrevistes que feu a l'alumnat quan comencen el primer dia, per veure també el camí que volen fer o com ho volen fer i com volen arribar fins aquí. Sí. Però, com tu deies, és una escola pública i, per tant, fent aquests cursos d'accés, o també conegut com a curs pont, si segueixen el currículum vostre, també se'ls bonifica i se'ls dona una puntuació extra de cara a la puntuació final, no? Sí, a la prova d'accés no tenim, la vam perdre per manca d'alumnes. No, bueno, no passa res, perquè ens van canviar un grup de proves d'accés a grau mitjà per un altre grup de, no recordo, no, d'anglès. Sí, no? Però bueno, anem ajustant l'oferta a la demanda. Llavors, en el cas particular del grup de proves d'accés a FP de grau superior, sí que el fet de fer-ho, no, aquest curs es fa a molts llocs, val? Però el fet de fer-ho en un centre del Departament d'Ensenyament com som nosaltres fa que els alumnes que superen, nosaltres els avaluem, val? Que superen el nostre curs, tinguin entre un i dos punts, segons la nota que treguin en el nostre curs, que se sumen a la nota que treguin a la prova oficial, que és externa, no? Clar, això és a partir d'un 4, hem de treure un 4. D'acord. Llavors, amb un 4 ja superen, no? Uh-huh. I si treuen un 6, treuen un 7, doncs llavors tenen un 7, o un 8, que els facilita molt l'entrada en els estudis, no? Si ja parlàvem abans, fora de micro, no? d'educació infantil, que té molta demanda i una nota de tall alta, no? Doncs, bueno, aquest puntet i pico, no? Escaig, doncs els poden ajudar, pot ser molt decisiu, també. Pot ser decisiu, decisiu. En aquestes circumstàncies tot és d'ajuda. Doncs, totalment, totalment. I, a més, Joan, volem convidar-te avui també, perquè sabem que esteu tenint molta feina amb aquesta matriculació que, si no m'equivoco, va començar fa dies enrere, fins al dia 9, no? Fins demà divendres. Exacte, la matrícula dels preinscrits. Matrícula dels preinscrits, i després es veuran les places que queden lliures, per seguir matriculant. Exactament, i llavors del 12 al 16, doncs matricularem amb la gent que no va venir al juny, no? Juny. Molt bé. Exacte. Doncs, Joan, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Et tornarem a convidar. Ara ja saps on està la nova ràdio. Vulgueu, per tant, quan tu vulguis, com convidadíssim de nou a parlar i explicar-nos tot el que esteu fent des de l'escola d'adults. Moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Fins la propera. Nosaltres, Gemma, anem a escoltar una miqueta de música. Sí, perquè ens anem cap al mercat. Ens anem al mercat, que avui és dijous. És veritat, som-hi.